Sí, hola, bona tarda. Demanaria a la mesa fer una única intervenció dels 15 minuts, acumularia amb la que té a veure amb la presentació de les esmenes, amb l'exposició sobre la llei i fins i tot una qüestió d'ordre que nosaltres no hem manifestat amb anterioritat però que volíem començar justament per aquí. Hem de lamentar l'actitud de determinats diputats i portaveus en el ple d'avui. No pretén obrir polèmica, no pretén obrir rèplica. Tan sols volem fer constar la falta de respecte que avui es manifesta a la presidenta del Parlament. Sobta, sobretot, per part de qui fa al·legat de les prerrogatives dels diputats, de qui defensa de forma tan estricta el compliment del reglament. En segon lloc, creiem que queda de manifest que s'amaguen en debats de forma la manca de voluntat d'abordar un debat de fons. Jo crec que cansats de confusions d'índole reglamentària i parlamentària. No sé si a més també amagueu la voluntat de desacreditar aquest Parlament. Probablement, amb una cambra de representació de matriu estatal, no us haguéssiu comportat de la mateixa manera. En tercer lloc, que això avui no és un debat de legalitats. Per nosaltres és un debat de legitimitats. I tenim la sensació que malgrat hi hagi una pulcritud extrema i una generositat demostrada per part de la mesa i per part de la presidenta, no en tindríeu prou. Esteu disposades i sou còmplices de que aquesta llei sigui suspesa. Per tant, la qüestió, insistim, no és la legalitat, són les legitimitats. En últim lloc, volem també explicar que no hem intervingut de forma reiterada en les qüestions d'ordre, creiem per una qüestió de responsabilitat, que contrasta, crec, insistim, amb l'actitud que probablement han tingut altres diputats i portaveus. Sort que érem nosaltres els antisistema. En qualsevol cas, que quedi clar avui, més que mai, que nosaltres no som d'Eixemont. Entro perquè corre el temps i és important per nosaltres aquesta intervenció. Ahir el grup parlamentari de la CUP Crida Constituent, però també aquest matí, acompanyades de companyes de l'àmbit municipalista de la CUP Crida Constituent, dèiem que aquesta setmana és especial per nosaltres, és especialment important. I ho hem fet, a més, recordant quins eren els nostres objectius d'aquesta legislatura. Reconeixíem, de fet, que en matèria d'embat i de combat a l'emergència social i també en matèria d'activació del procés constituent, probablement no hem aconseguit articular les majories necessàries que donessin resposta a les demandes existents. Unes demandes, malauradament, massa urgents, a les quals creiem que aquest Parlament no ha sabut prestar prou atenció i nosaltres ho lamentem. Però sí que dèiem i diem que podem celebrar que portem avui a debat i aprovació aquesta llei de referèndum. El temps d'intervenció que tenim no ens permet abordar tal com caldria, entenem com hem arribat fins aquí. Però sí que hi ha un parell de qüestions imprescindibles a posar sobre la taula. En primer lloc, l'objectiu de l'esquerra independentista ha estat, és i seguirà sent l'exercici del dret a l'autodeterminació als països catalans. Un dret, el de l'autodeterminació dels pobles, que contraposa el poder dels pobles, el poder popular, amb el poder dels estats. I més en el cas d'uns estats insertat en un club d'estats com és el de la Unió Europea, que ha demostrat de forma sobrada quin poc interès té en els drets col·lectius. Els països catalans són el nostre marc, són el nostre projecte polític i, per tant, assumim que el referèndum que ens hagués agradat impulsar és el referèndum als països catalans. Però res ens impedirà perseguir treballant per la construcció nacional, la que ha d'impugnar la cartografia del règim del 78, aquell règim que segellava, com bé sabeu, la separació forçada i la impossibilitat de federar-se entre territoris, com també segellava la impossibilitat d'articular projectes socials alternatius als del capitalisme i al patriarcat. Aquest és el nostre horitzó veritable i complet, uns països catalans lliures de capitalisme i patriarcat, agermanats amb la resta de pobles lliures del món. La segona prèvia té a veure amb el reconeixement necessari que hem de fer també a moltíssima gent. Si és possible que avui debatem i aprovem una llei de referèndum, no és per nosaltres. És perquè hi ha hagut un gruix importantíssim de gent que ha fet que les institucions haguessin de donar resposta democràtica a un conflicte democràtic obert amb l'Estat espanyol.
No podem remuntar-nos a totes les lluites que ens agradaria recuperar, però sí que volem fer un esment especial a la gent que ja va lluitar contra el règim del 78 i que va ser torturada i empresonada per fer-ho, i també a aquelles persones que van impulsar les consultes populars per la independència a les seves viles i a les seves ciutats. Probablement són els predecessors recents més determinants per explicar que avui reivindiquem i materialitzem les condicions jurídiques de possibilitat d'un referèndum d'autodeterminació com a instrument democràtic per resoldre el plet del poble de Catalunya per l'accés a la seva sobirania política. Un record, doncs, avui especial per la gent de la consulta d'Arenys de Munt, per totes aquelles fins al darrer poble i ciutat que van possibilitar, entenem, que avui estiguem presentant i aprovant aquesta llei. En aquesta història, de fet, la que comencem a escriure com a subjecte polític avui, té el seu protagonisme principal en la gent. Amb ella comença tot i amb ella continuarà tot. El poble, la determinació popular ha anat per davant. De fet, avui els càrrecs electes, les institucions, el que fem és obeir. I per això estem orgulloses. I per això creiem que tothom ha de sentir la responsabilitat que li pertoca en funció de la posició que ocupi. Dit això, i encara que sigui només breument, deixeu que faci també alguna al·lusió als debats generats entorn al compliment del reglament, a l'adequació a l'Estatut d'Autonomia, a la contravenció dels incidents d'execució de la sentència del Tribunal Constitucional, un breu esment a aquells qui apel·len permanentment als drets vulnerats dels diputats, als drets vulnerats de les minories parlamentàries, que per ser minories el suport dels òrgans judicials i de l'Estat que teniu no està gens malament i ja els agradarien a moltes minories tenir el suport que vosaltres teniu. Aquells que critiqueu la unilateralitat, aquells que penseu que el referèndum d'avui no és el que necessitem perquè només està al servei d'un relat d'uns partits. Mireu, a tots. La CUP Crida Constituent ha vingut aquí a fer política. La CUP Crida Constituent és un partit polític, independentista, socialista i feminista. I nosaltres volem fer política, que no és parlamentarisme autonòmic. Sabem, a més, que fer política en el si de l'Estat espanyol, com a mínim, en la Constitució espanyola, amb el seu executiu, amb el seu poder judicial, amb els poders fàctics, és a dir, tot allò que forma part del règim del 78, és impossible, perquè són un límit, són un mur, són un impediment. Són un impediment per plantejar la recuperació de sobiranies, totes, la nacional, l'alimentària, l'econòmica, la cultural, la residencial, i cal que anem, també per això, més enllà del mur, del límit de l'impediment. Són un mur per defensar drets col·lectius. Són el mateix mur que existia quan les dones no teníem dret a sufragi i, afortunadament, un dia vam desbordar aquest mur. Els límits legals que existien quan a les persones homosexuals no se'ls permetia el matrimoni, aquests també un dia es van desbordar. L'impediment per decidir sobre el nostre divorci un dia també es va veure desbordat. Aquests dies, i n'hi ha molts, són els dies que duren anys. Com avui, que comencem a desbordar un límit que es va imposar al 78, per persones que a nosaltres no ens representaven, per persones que feien política en un context de por, i algunes d'elles que portaven molts morts a les esquenes i molts morts a les seves mans. El que no podem entendre és com vosaltres accepteu aquests límits, com us podeu sentir còmodes amb aquests límits. Sabeu per què? Perquè no només voleu negar el dret a l'autodeterminació, la vostra negativa va molt més enllà. L'Estat, l'executiu, el poder judicial, els poders fàctics, la representació que hi ha en aquesta cambra parlamentària del règim del 78, els que no volen justícia social ni un sistema econòmic que acabi amb les desigualtats són els mateixos que també ens volen negar el dret a l'autodeterminació. Aquells que no volen que trontollin les bases hereves del franquisme són també aquells que no volen que exercim el dret a l'autodeterminació. Pel poder i els qui s'hi subordinen, és essencial negar el dret a l'autodeterminació perquè saben que és un dret que obre portes a molts altres drets i, sobretot, que obre portes a que el poder el tingui la gent. Malgrat ho repetiu i ho repeteixin, aquesta llei no és un cop d'estat, aquesta llei no vulnera cap dret, aquesta llei no beu de cap totalitarisme ni de cap voluntat aniquiladora. Malgrat ho repetiu mil vegades, no es farà cert. Senyor Coscubiela, el dret a l'autodeterminació no es defensa en la teoria.
El dret a l'autodeterminació no consisteix en subordinar la voluntat d'un poble a unes majories parlamentàries que es donen en l'Estat que ens nega constitucionalment el dret a autodeterminar-nos. El dret a l'autodeterminació no consisteix en transformar aquest Estat que ens nega aquest dret, ni tampoc en esperar sine die que canviïn les legislacions allà on no tenim més evident capacitat de modificar-les. Nosaltres justament no rebutgem les aliances amb la gent de baix que justament arreu de l'Estat està manifestant-se a favor del dret a l'autodeterminació de Catalunya. A les companyes d'Andalusia, a les de Galícia, a les del País Basc, a les de l'Aragó, a Castella, a Astúries, a totes les terres que legítimament i com nosaltres també volen construir el seu propi present de pau, justícia i llibertat i troben en l'exercici del dret a l'autodeterminació de Catalunya una possibilitat perquè ells estiguin més a prop també d'aquesta justícia i d'aquesta llibertat. La millor manera de contribuir ara i aquí és trencant el cadenat del 78, ja no per Catalunya, sinó per la resta de pobles de l'Estat també, allò que justament els seus companys i companyes van defensar arran de la seva fundació. Deia Marcelino Camacho que el derecho a huelga se consigue haciendo huelgas, que el derecho de reunión reuniéndose, el de asociación asociándose, y todos estos atributos de la libertad es únicamente la acción de masas la que puede acabar imponiéndolos. Ho fem avui, sense esperar el permís del Reglament o del Consell de Garanties Estatutàries. Ho fem avui perquè l'únic permís que esperem és el del nostre poble. Així entenem nosaltres el dret a l'autodeterminació, no en la teoria, en la pràctica. Aquest, per tant, no és un debat jurídic. I fins i tot si volguéssiu convertir-lo en un debat jurídic, us demanaríem que entenguéssiu que el dret és alguna cosa que va molt més enllà allò que recull estrictament la Constitució espanyola. Permeteu que puguem entendre el dret com a instrument de resolució de conflictes. Permeteu que puguem entendre el dret com una eina per donar solucions a necessitats i no com una llosa per aixafar voluntats majoritàries. Deia un dels nostres referents, un sard que va morir empresonat pel feixisme italià, que l'única manera de predir el futur és organitzar-se i fer ocórrer allò que vols. Doncs nosaltres avui fem exactament això, construir l'eina que pot fer possible que el futur sigui allò que volem, o millor dit, allò que vulgui la gent. També l'electorat dels partits polítics que avui pretenen negar el dret al debat i a l'exercici del dret a l'autodeterminació, a qui vosaltres indirectament esteu també negant el dret a que puguin votar sí o no i puguin expressar-se. És una llei instrument però que conté tots els elements necessaris, la data, la pregunta, la sindicatura electoral i el conjunt dels mecanismes garants. És una llei que per nosaltres hagués estat bé que hagués ampliat el dret de sufragi al conjunt de la ciutadania que viu a casa nostra. No ha estat possible. Però en qualsevol cas és una llei que significa que el Parlament avui fa un pas molt important perquè passem de l'autonomia a la sobirania. I no és qualsevol pas ni és qualsevol llei. Per nosaltres, de fet, era un dels principals compromisos de la legislatura. Reiterem que potser no hem estat a l'alçada a l'hora de fer realitat altres reptes jurídics i polítics que també hi havia en aquesta legislatura, perquè la situació d'emergència social, de pobresa i d'injustícia que pateixen bona part de les classes populars d'aquest poble no s'ha resolt. Per manca de valentia d'algunes o segurament pels lligams vergonyants que tenen algunes de vosaltres amb interessos de part. En tot cas, l'aprovació d'aquesta llei d'autodeterminació, la llei de referèndum, obre les portes a molts canvis. Esperem a profundes transformacions polítiques, econòmiques i socials. Obrim la porta, de fet, a un procés constituent. I insistim, per nosaltres considerem acomplert el principal mandat parlamentari que teníem en aquesta legislatura, un mandat que era inaplaçable i que ens ha de donar lloc, a més, a un nou mandat, el mandat que donin les urnes a l'1 d'octubre. Ara, senyors Puigdemont i senyors Junqueras, la responsabilitat és vostra. Esteu al capdavant d'un govern que sabem, que té al davant un Estat espanyol que oposarà mitjans jurídics, polítics, repressius per tal d'evitar que es posin les urnes l'1 d'octubre. En les seves mans està que hi hagi col·legis, que hi hagi urnes, que hi hagi paperetes, que hi hagi targetes censals. Que, en definitiva, convertim aquest referèndum en el referèndum vinculant que està esperant el país. Davant d'un Estat prohibidor, només ens podem deure a l'obediència a la gent i sabem que necessitarem desobediència institucional i social a les prohibicions dels òrgans judicials.
Si vostès assumeixen la seva responsabilitat, no tinguin cap dubte que la gent assumirà la seva anant a votar a l'1 d'octubre. I és que mentre hi hagi crits d'alarma i excepció i l'amenaça permanent del Constitucional, nosaltres ens disposem a sortir als carrers, a defensar els nostres drets i a preparar-nos per guanyar el referèndum. I és que mentre durin les amenaces del Partit Popular, del Partit Socialista i de Ciutadans, nosaltres parlarem de vida. Mirem el futur amb la convicció que sigui el que sigui el que surti de les urnes el proper 1 d'octubre, el poble de Catalunya, com un dia ho farà en el conjunt dels països catalans i tota la humanitat sencera, hem escollit autodeterminar-nos. Perquè hem escollit prendre partit, perquè hem escollit governar-nos. Moltes gràcies, senyora Gabriel.